El foc que ha cremat 22 hectàrees a Mariola ja es troba estabilitzat. Al Gira acull la convenció de penyes del València Club de Futbol en el desè aniversari del doblet de l'equip. L'Olímpic de Xàtiva presenta la seva plantilla amb il·lusions renovades. Callosa celebra la tradicional pujada del Farolico de Venancio. Els equips d'emergències estan treballant encara en l'extinció de l'incendi forestal que s'ha declarat la passada matinada en ple cor del Parc Natural de la Serra de Mariola, en una zona propera a Sotarroni i Puigcarró. Segons els bombers, el foc ja està estabilitzat des de poc després de les 10:30 del matí. Per precaució, degut a les altes temperatures i al vent, encara no ha sigut donat oficialment per controlat, tot i que els efectius que treballen a eixa zona asseguren que la situació està sota control i que probablement es declararà com a tal al llarg d'aquest dilluns. Bueno, pues ahora el incendi el tenim acotat, és a dir, tenim els flancos i el front estabilitzat, i el que estem ja treballant és en refrescar la zona i anar assegurant tot el perímetre, tot el front, tots els punts més calents que n'hi ha en l'incendi, per veure si encara esta nit podem donar-lo ja per controlat. També han d'esperar ara l'evolució meteorològica, les previsions són favorables perquè la previsió és aire de llevant, fluix, però bueno, n'hi ha que tindre en compte també els vestes ras quan comença a calfar-se la serra, que això genera unes corrents i bueno, anem a veure com evoluciona. L'alarma ha saltat cap a les 3 d'aquesta passada matinada quan les flames han sigut vistes des del Mont Cabrer, unes flames que s'han iniciat al terme municipal de Bocairent però que han anat desplaçant-se cap al coll. Immediatament s'han posat en marxa els equips d'extinció d'incendis i amb els primers rajos de sol han intervingut els mitjans aeris. En total, 9 dotacions de bombers, 6 brigades d'emergències amb 6 autobombes, 6 avions i una quinzena de voluntaris de CIF, a més de la policia local i de la Guàrdia Civil, han actuat en aquest dispositiu que ha aconseguit controlar la situació en les primeres hores i evitar així pitjors conseqüències. Teníem el problema dels accessos, no n'hi ha apenas accessos, però bueno, al final han pogut treballar, han tirat línies, caves, barrars, han pogut tallar-lo, perquè el problema que tenien que si mos hagués escapat d'ací ja no tenim ningú accés pràcticament hasta la carretera de Mariola. I bueno, han pogut parar-lo així, en fi, anem a continuar hasta poder donar-lo per extingir, segurament demà, però bueno, això encara no podem confirmar-lo, tot depèn conforme evolucione la situació. 14 vehicles de bombers, 4 brigades rurals, 6 mitjans aèreos i policia local d'Alcoi, policia autonòmica, Guàrdia Civil, bueno, a CIF ha col·laborat, 14 membres de CIF, i bueno, personal de l'Ajuntament d'Alcoi que ha col·laborat en tasques d'avituallament, de senyalització, etc. Es calcula que el foc ha arrasat almenys una vintena d'hectàrees, principalment matolls, perquè aquesta zona ja es va cremar en un incendi en 1994. Tot i que no és de fàcil accés, es troba relativament prop del càmping de Mariola i d'algunes urbanitzacions. Afortunadament no s'ha hagut de desallotjar a cap veí. Ara s'investiguen quines han pogut ser les causes i l'origen del foc i es demana precaució, ja que està actiu el nivell 2 de preemergència a l'interior de la província d'Alacant per l'alt risc d'incendis. Centenars de penyistes del València es donaren cita a Alzira en un acte en el que l'associació de penyes prepara la nova temporada que està a punt de començar i que per als jugadors de l'equip de Mestalla és un gran estímul per a intentar fer una gran campanya. Es una afición muy, muy pasional, muy linda y bueno, hoy lo demostraron, la verdad que hay muchísima gente, mucho cariño, así que la verdad que agradecido y contento. Sí, la verdad que sí, venimos trabajando muy bien, venimos de jugar una copa importante y por suerte dejamos a Valencia arriba, así que bueno, ahora tenemos otro partido lindo el lunes, pero lo más importante es el comienzo de la liga y nos estamos preparando para eso. Este acto va a servir a mí, pero es un sentido homenaje a los jugadores y directiva que aconseguiren el històric doblet de Lliga i UEFA a la temporada 2024 i que ha de servir per a poder repetir estos èxits en temporades pròximes. Tinc la sort d'estar en el moment presidint l'entitat
i avui el puesto més significatiu i més representatiu del València és l'agrupació de les penyes que fan la seva festa anual i bueno, pues avui és un dia per a recordar i per a pensar en el present i en el futur. El qui fora president amb més èxits del club de Mestalla i que actualment veu quina és la situació per la que està travessant el club, demana a tots els aficionats que confien en el treball i gestions que està realitzant l'actual directiva i que ha de durar els blanc i negres a noves gestes. És un projecte de futur, en gent jove, des del president. El club tenia que canviar en molts ràdios i està fent-ho. Jo crec que els fruits se veuran esta temporada. Este any se van a veure coses bones, segur. Segur. I el que fem va ser profitós per al futur, per descomptat. A més de guardonar a diferents membres de les penyes valencianistes, els responsables d'esta associació atorgaren al periodista esportiu Josep Rovira el títol de penyista d'honor que va rebre de mans de l'actual president del València Club de Futbol, Amadeo Salvo. L'Olímpic de Xàtiva ha presentat la seva plantilla amb il·lusions renovades i noves incorporacions. Noves cares com Rangel, Mario, Mir, Fabiani, Jiménez, Valiente, Ruiz i Acosta aporten l'esperança de fer una bona lliga i millorar la seva posició en la classificació final de segona B. Jugadors i tècnics necessiten el suport de l'afició, a qui sempre tenen present i a qui brinden els triomfs. A l'afició, pediros el que nos apoyáis como siempre lo hacéis. Nosotros desde la humildad, que son las señas de identidad de este club, intentaremos que os sintáis orgullosos de nosotros y nada, que esperemos que hagamos un buen año y que vosotros lo disfrutéis. Prometer la ilusión, lo que yo veo, la ilusión, las ganas de estos jugadores para que vosotros os sintáis orgullosos de ellos. Nada más, pediros que vengáis, que nos deis la oportunidad de haceros sentir orgullosos del Club Deportivo Olímpic de Xàtiva. La temporada anterior va estar marcada pel partit de Copa del Rei disputat contra el Real Madrid, un encontre que va revolucionar els aficionats i que va descentrar a l'equip socarrat, ja que en esta eliminatòria va ennuvolar els objectius reals de lluita per l'ascens. Així que enguany mantenen la temporada amb la lliçó apresa i els peus a terra. L'any passat tenia una il·lusió i era que l'Olímpic en la Copa jugara contra una primera divisió. Mos va escoltar algú i va ser aixina. I este any tinc la il·lusió de que l'equip quede el més alt possible. El més alt possible és segon B. Voldríem estar en segon A, però això és el que toca. Estar en segon B és molt, molt complicat, perquè realment hi ha equips que gasten molts diners, hi ha equips que per la seva densitat de població, però realment 200.000 habitants, 150.000 habitants, és molt complex, però sempre no guanyen els que més diners tenen, sinó els que millor equip fan. Després de la presentació davant l'afició, es va disputar un triangular entre l'Olímpic, l'Alzira i el Benigànim, dos equips que esta temporada jugaran en tercera divisió. Els de la Ribera per a pujar de categoria i els de la Vall d'Albaida per a lluitar per la permanència després de l'ascens. Se preparan como cada 5 de agosto para transportar el farolico por las calles de Callosa de Segura, una tradición que no se pierde en la localidad y que se inició, según se cuenta, cuando un joven pastor llamado Venancio pastoreaba su rebaño de cabras por las empinadas laderas de la Sierra Callosina. Una de ellas, extraviada, se encaramó en lo alto de un escarpado pico que asoma sobre la ciudad y del que no podía salir. Venancio acudió a socorrer a aquella cabrita, con tan mala fortuna que un traspié dio con su cuerpo al vacío de aquella empinada ladera. En aquel preciso y difícil momento, el joven pastor Venancio no dudó en encomendarse a San Roque, con tanta fe que dicen se obró el milagro, hoy conocido, en el que Venancio llegó al suelo sin sufrir daño ninguno, atribuyendo al santo patrón invocado el milagro de salvar su vida. Venancio, devoto de San Roque, agradecido, prometió que durante toda su vida colgaría un farol con luminarias en lo alto de aquel picacho en recuerdo y memoria de su agradecimiento. Los callosinos rinden desde entonces honores a su patrón. El niño Venancio, este año representado por Roque Mario Martínez, y el niño peregrino Pablo Amorós son los que encabezaron la comitiva, junto a las majas infantiles y mayores, partiendo desde la iglesia tras la bendición del acto por parte del sacerdote. El farol de Venancio fue portado, como es tradicional, por varios miembros del centro excursionista, que al igual que la charamita, dulzaina y tamboril, lucieron los trajes típicos.
Las majas y damas de las fiestas, las autoridades y numerosos vecinos acompañaron el traslado del farol en un ambiente pleno de tradición y fiesta. Bueno, os deseo a todos y a todas que pasemos unas felices fiestas en compañía de los nuestros, que sean agradables para todos y nada, felices fiestas y ¡viva San Roque! ¡Viva! Desearos unas felices fiestas, desearos que tengamos unas fiestas pacíficas, alegres, que lo pasemos todos muy bien y, como no, un viva para nuestro patrón. ¡Viva San Roque! ¡Viva! ¡Y viva Gallosa! ¡Viva! La subida por las escarpadas laderas de la Sierra Callosina no es fácil. Hay que tener mucha organización para ir pasando el enorme farol de unas manos a otras. Todos coordinados consiguieron que el farolico llegara al Picacho, desde donde se iluminó para anunciar a los callosinos y a otros vecinos de la Vega Baja que los días de la novena a San Roque han comenzado. Como es tradicional, el mensaje o invocación a San Roque, este año a cargo de Jesús Franco, puso fin a este día tan especial para todos los callosinos.